Així tenim el segon problema. L'enunciat ens diu... Sí, es diu... Una xica té una escala de 10 metres i vol arribar recolzant-la sobre la paret a una finestra que es troba a 9 metres d'altura. Tenim dos apartats. L'apartat A ens diu... A quina distància de la base de la paret ha de posar l'extrem inferior de l'escala? Així tenim el dibuix. Esta és la finestra i la paret i l'escala. I ens diu que averiguem la base. La base és d'ací a ací. I aplicarem el teorema de Pitàgores per a saber la base. El teorema de Pitàgores ens diu... A al quadrat és igual a B al quadrat més C al quadrat. En aquest cas, al quadrat és 10 al quadrat perquè és la hipotenusa. En B li direm a 9, la paret. 9 al quadrat. I C, la base. Ara anem a resoldre. 10 al quadrat són 100. I 9 al quadrat, 81. Més C al quadrat. Ara tenim que restar 100 menys 81. 100 menys 81 igual a C al quadrat. Això dona 10 igual a C al quadrat per averiguar la base. Hi ha que fer l'arrel quadrada perquè ens doni els metres. L'arrel quadrada de 10 és 4,36 metres. Això és el que mesura la base. En el segon apartat ens diu, si se n'ha donat que ha de posar-la a 2 metres de la base perquè si no s'esbararà, a quina altura podrà arribar? Aplegarà la base i així pues, tenim el mateix dibuix. L'únic és que en aquest cas ens demana l'altura a la que podrà arribar. Entonces, l'escala medir 10 metres i ens dona i es diu que té que estar a 2 metres. Pues anem a aplicar el mateix que abans, el teorema de Pitàgores. O sigui, al quadrat igual a B al quadrat més C al quadrat. La hipotenusa, com abans, ens la diu, 10 al quadrat. 10 al quadrat és igual a B al quadrat, que és el que no sabem, més 2 al quadrat, que és la base. 10 al quadrat, com abans, són 100, igual a B al quadrat més 4, que és el... Ara hi ha que restar-hi. 100 menys 4 igual a B al quadrat. Això dona 96. Igual a B al quadrat. Ara hi ha que fer l'arrel quadrada de 96 per a saber els metres. L'arrel quadrada de 96 és 9,79. 9,79 metres. La B és 9,79 metres. A quina distància podrà arribar? A 9,79 metres. Aplegarà la finestra? Sí, i a més se'n passarà un poc.